Anna Morell, candidata del Partit Socialista a l'alcaldia d'Oliva, recta final per a que comence aquesta campanya, aquests últims dies. El Partit Socialista presenta ja el cartell il·lusionat amb nosaltres. Sí, jo crec que és l'eslògan principal, però des de la convicció completa i absoluta. Una convicció per la nostra ciutat. Jo sempre dic que tenim una gran ciutat. I la ciutadania ha d'entendre, valorar-lo i creure en el potencial que té la ciutat d'Oliva. De fet, hem sigut una pandèmia sanitària, que jo crec que això ha forjat part de la nostra legislatura. Però hem sigut reforçats, en Oliva com un destí turístic. Hem sigut reforçats en que les empreses estan arribant a la nostra ciutat. Hem sigut reforçats en infraestructures que estem, tant el Ministeri com la Diputació, està invertint en aquest enllaç sud, però també en aquesta connexió de Piles-Oliva. Jo crec que el centre sanitari que arranca les obres a la setmana que ve, hem sigut reforçats i això significa que s'ha fet un bon treball, però perquè tenim una gran ciutat i el que estem fent és demanar a la ciutadania que crega en el potencial d'Oliva, que hem de ser els primers que valorem la nostra ciutat, el nostre territori, les nostres platges, el nostre centre històric. I d'ahir naix aquest compromís, no?, que tenim en la nostra ciutat, sobretot que es confia en Oliva i sobretot que s'il·lusionen, que la il·lusió mou el món i tu no pots canviar una ciutat si no tens il·lusió. I nosaltres oferim i volem això, creure en Oliva i que s'il·lusionen amb nosaltres. Il·lusió és la paraula clau, però el que ja es veu molt clar també en aquest cartell que presenta el PSPB d'Oliva és que no es demana el vot a la ciutadania. No, i això ho hem tingut clar des de l'inici d'esta campanya, sobretot en la presentació de la candidatura. Ens hem centrat a explicar, a dir en què hem treballat en aquesta legislatura, qui és Anna Morell, però qui és el seu equip que li acompanya, perquè jo no soc ningú sense el meu equip, sense aquestes 21 persones que m'acompanyen en aquesta candidatura i sobretot què volem fer. De fet, vam arrencar en propostes. Volem aconseguir una millora per a la nostra ciutat. Volem que Oliva siga aquesta ciutat de les oportunitats de viure i de treballar i que la gent jove tinga oportunitats laborals en la nostra ciutat. Aleshores, baix aquest convenciment, arrenquem la campanya electoral i aquesta il·lusió. Aquesta il·lusió que jo crec que compartim tot l'equip i sobretot en la convicció absoluta de tindre les idees clares de què volem i quin és l'objectiu que volem aconseguir. Aquest objectiu del que sempre fa bandera el Partit Socialista d'Oliva és transformar i millorar Oliva. Aquesta és la frase que més repeteixen. Sí, sobretot perquè està lligat al potencial de la ciutat d'Oliva. Oliva és una ciutat que té un magnífic territori. Hem d'aprofitar el territori. La transformació és des de la humanització. Tenim Rotonda Nord, tenim Enllaç Sud, tenim la Circunvalació, però això va donar-nos l'oportunitat de transformar, d'humanitzar Oliva a la Nacional 332, que ja tenim aquest compromís i aquest finançament per part del Ministeri de transformar, d'humanitzar i crear una ciutat amable i humana. Anem a un envelliment poblacional. De fet, hem treballat tots els parcs i jardins, les places, el passeig, totes les obres que s'han fet pensant en la ciutadania, en les persones amb mobilitat reduïda. Aquesta transformació física el que fa és humanitzar la ciutat, però treballem en les empreses, l'arribada d'empreses a la nostra ciutat, el grup Nudisco. És que estem parlant de 35 milions d'euros, 500 llocs de feina, però parlem d'Alejop, però parlem també de les empreses d'Oliva, que també estan ampliant-se, Hermanos Canyamàs, Frumesa, Mercadona. És que estem parlant d'empreses locals en expansió. Sol industrial, que també estem treballant per desenvolupar nou sol industrial, perquè el model econòmic s'ha de definir. També no només hem de viure del turisme, l'agricultura està complicada, però la industrialització de la ciutat d'Oliva és fonamental com a sector econòmic. Les empreses arriben, el sol industrial s'esgota i ja estem treballant en desenvolupar nou sol industrial. I no vull deixar-me la part més social, l'educativa, que jo crec que també hem treballat moltíssim, la sanitària que comença al centre de salut del barri de Sant Francesc. Aleshores estem parlant d'una transformació, les platges d'Oliva. També estem treballant en aquest Next Generation, que hem aconseguit de 2,4 milions d'euros per a la passarel·la Dunar, però també anem a treballar per un pla de regeneració del casc urbà de la platja d'Oliva, perquè està molt antic. Igual que volem humanitzar el poble, la platja s'ha d'invertir. Aleshores, naix una transformació, una oportunitat i finançaments, que jo sempre dic que Oliva ha de tocar les portes
ha de lluitar en altres administracions perquè el transport, que no vull deixar-me, aquest transport va ser el meu objectiu, el meu primer objectiu en la següent legislatura.